Hola, soc Jaume Bellcorba de la Fundació Catalunya Estat. Què és el dèficit fiscal? Primer hem de saber el que és una balança fiscal. La balança fiscal és la inversió que l'Estat fa en un territori menys els impostos que els ciutadans paguen en aquest territori. Si la inversió de l'Estat és superior, li direm superàvit fiscal, i si la inversió és més petita, li direm dèficit fiscal. En quant està valorat el dèficit fiscal català? Mireu, des de l'any 86, que va començar aproximadament amb uns 3.000 milions d'euros, ha anat creixent fins a arribar a l'any passat als quasi 21.000 milions d'euros. Però mireu una cosa curiosa, l'any 92, que es van fer les grans inversions per les Olimpiades, ha sigut l'únic any que ha baixat una mica i no arribàvem als 5.000 milions d'euros. La pregunta és, quin nivell de país haguéssim tingut si haguéssim mantingut aquestes inversions fins avui en dia? I el dèficit fiscal en quant equival respecte al producte interior brut? Doncs quasi arriba al 10% del producte interior brut de Catalunya. I això representa, per una persona, són 2.750 euros cada any. Si ho multipliquem per 4, que seria una família estàndard, ens anem a 11.000 euros cada any, que és quasi 1.000 euros cada mes.